del capítulo anterior... Antes de aceptar tus condiciones, te devuelvo la alcaldía de Madrid. ¿Eh? Mira, ten, cógela. Ten, ten. Tu també seràs una joguina trencada. ¿Qué? Acojonado, ¿eh? ¿Yo? ¿Queréis ver el futuro que os espera a vosotros? Escolta, però aquí no hi ha res. Lo vais pillando. Ja està tot despujolitzat. Ho sento, però l'afectació és més greu del que ens pensàvem. Miren. Diuen, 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 diuen. Es tracta d'una infecció estructural. Diuen. Em temo que haurem d'activar la fase 2. La fase 2? Tranquil, Artur! Sempre ens quedarà el majèstic! El taulell de marbre o de fusta? Podem cobrar comissió per actualitzar la llibreta? A partir de quin saldo hem de regalar calendaris? Vaja, s'ha acabat el temps. Em sap greu. Agafa alguns caramels i llapissos. Així tindreu alguna cosa per començar. Oh, no cal. No estem tan malament. No? Quant de temps! Que has estat molt ocupat caçant elefants o anant de... Campamento. ¡Cómo me conoces! Va, Juanca, digue'n una de les teves, va. ¡Pase! Venga, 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 venga. Me llena de orgullo y de honda satisfacción. Els alcaldes i jo només volem parlar amb tu. Volem donar-te un cop de mà. I qui diu un cop de mà? Diu un cop de puny. I una merda, picaré! Jo vaig inventar el doble joc. Marxeu, deixeu-me en pau! Doncs tu ho has volgut! Sí. Ara una, ara les dues... Ei, no li feu mal! Deixeu-ho en Duran. No, Artur, ens l'hem de treure de sobre. Sempre ataca la independència. Sí, les municipals són aquí i els d'Esquerra ens estan traient votants. Si un partit que porta en Juanjo Puigcorbé a les llistes us treu votants, potser el problema és vostre i no meu. Senyora, coi, que intento ajudar-te, col·labora. Que no enteneu que no us el puc donar. El necessitem. Si ens fotem un hòstia el 27S, no ens anirà bé el suport d'Unió. Si no fem la independència, qui ens obrirà les portes de Madrid? I sobretot, sobretot, amb qui ens barallarem quan vulguem semblar més indepes del que som? A ell tot això li és igual. No és veritat. Ell també té el seu cor. Que us penseu que no li fa mal? És democristià, sí, però... És que quan el punxen, no sagna. És que quan s'emprenya, no fa un tuit. Després de tants anys junts, no li teniu ni un xic de carinyo. Volem en Duran! Volem en Duran! Volem en Duran! D'acord, d'acord, d'acord. Duran, surt, sisplau, que aquesta gent et farà una cara nova. Però qui és aquest? Coi, en Duran, que no ho veus. Home, acaba de passar per una experiència traumàtica. És normal que estigui una mica desmillorat. Vinga, va, Duran, demostra'ls que ets tu. Digues alguna cosa en contra meu. Artur, jo no puc insultar-te. L'Artur és un fill de... És un... De vegades no va tan ben pentinat com podria anar. Oh, quin insult més gratuït! Com n'estic d'emprenyat! És el Duran? Sí! És cert! Tu, ja pots sortir.
Cerillo, modera't, perquè no sé quant de temps els podré tenir controlats. I pensa que jo també estic rebent. Cada dia que t'aguanto em treu credibilitat. Així que això també et debilita, tu? Durant, collons! Que t'he defensat! Perdona, perdona, és que és genètic. Veig una oportunitat de perjudicar-te i se'm dispara el cap. Gràcies. I le dije a Carlos Herrera, seguiré mandando SMS. Porque confío en la gente y quiero mandarles SMS. Para mí los SMS, ¿me entendéis? O sea, los SMS... Vale, ya. Envía los mensajitos que quieras, pero no lo digas más. ¡Hello! ¡Hello! És aquí, la seu del PP? Perfecte. Com a defensor dels drets humans que sóc, m'agradaria donar $1 milió a la vostra ONG. Disculpa, què? Sí, ho he llegit als diaris. I gent diu que els donatius que us van fer en Tina Negra no havien de tributar perquè és com donar-los a Càritas. Sí, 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 ayudamos a los desfavorecidos. De hecho, les ayudamos a superarse y a ser todavía más desfavorecidos. ¡No te jodes! Señor Bono, señor Bono, están de guasa. Claro que el PP es una ONG. Con su millón podríamos ayudar a tanta gente. Por favor, siéntese. Sí. De fet, venia a informar-me. Què feu, exactament? Teniu algun programa per ajudar a la infància? Bueno, sí. Recogimos dinero para que los niños de Anamato pudieran ir a Euro Disney. How sweet. I col·laboreu en el camp de la medicina? Mogollón. Sí. Estamos buscando la vacuna para que Bert supere su alergia a la cultura. It's very impressive. ¿Invertiu en infraestructuras y desenvolupament? Oh, yeah, sí, infraestructuras, sí. Reformaremos de nuevo la sede del partido. ¿Tú sabes que cada día los trabajadores de Génova tienen que andar hasta 20 metros para ir al baño? No. Drama. Es inhumano. Però què, no? Saps el millón o no? Oh, m'heu convençut. El món està ple de desigualtats i és... Oh, terrible. So, aviam on m'ha deixat els diners aquest esclau imbècil negre dels c***s. Aquí teniu $500,000. And... aquí teniu l'altre. Però i el $500,000 que hi havia aquí sobre? Què $500,000? O si no, no s'ha dado nada. Se debe haber confundido con esas gafas oscuras. Oh, yeah. Okay, sorry. Aquí teniu $500,000 and aquí l'altre. Però, i el $500,000? ¿Qué $500,000? No nos ha dado nada. No juegue con las ilusiones de los pobres, por favor. Okay. Aquí teniu $500,000 and aquí teniu l'altre. Però, i el $500,000 que hi havia aquí sobre? Què $500,000? Usted no nos ha dado nada. I per eliminar les desigualtats, multarem els rics i així dissuadiran la seva cobdícia. Genial. Ara només queda aprovar el cartell electoral de Barcelona en Comú. Vota Colau i els altres. Perfecte. Vinga, Jordi Joan, endavant! Endavant! Molt bé, vale, molt bé. Fas la E aquí, mala part que s'allà, per favor, gràcies. Molt bé, vale, Jordi Joan, molt bé, perfecte. Collonot, vinga, nois, sisplau, aneu passant. Descarreguem ja, que tenim molta feina, ok? No tries, però què fots? Ai, hola, perdona que hagi entrat així, M'he colat. Quant temps has trigat a pensar aquest acudit? No, realment res, tu, 5 minuts. Això és la típica xispa conversant. I es pot saber per què fas hores al meu despatx? Oh, mira, és que saps què ha passat? Que amb els carrils que vam treure de la Diagonal els hem de posar a algun lloc. I els posarem aquí! Quins capricis té l'urbanisme, Però escolta, això és una bogeria, perquè jo he de treballar! Com prepararé la meva candidatura? Oh,
escolta, si vols anar a fer un cafè mentrestant o jo què sé, o a presentar-te a l'alcalde en una altra ciutat, tu mateixa, vull dir... Pareu, hòstia! O sigui, que tot això ho estàs fent per boicotejar-me, oi? Que potser em tens una miqueta de por? Mira, xata. A mi només em fan por les paraules que tenen moltes erres. Jo no hi tinc res a veure amb tot això. Ara que anunciés de bona voluntat, jo podria fer algunes trucades i mirar que aturin aquestes obres. Esclar que llavors jo també necessitaria un altre xeix per part teva. Tipo, no sé, que deixessis les portes obertes a pactar amb mi. Jo? Pactar amb tu, l'alcalde de les desigualtats. Saps què? Que abans em tatuo al cul les clàusules d'una hipoteca. Molt bé. Tu mateixa. Vinga, nois, enderroqueu, piqueu, doneu-me una selecció! Molt bé, tries, d'acord, has guanyat aquesta batalla, però que sàpigues que la guerra... Tot... Que sàpigues que aquesta batalla no l'has guanyat tu, però que la guerra... Quina perra, quina perra! Guerra! Perra? Guerra! No sé què dius, home! Vale, vale, pareu. Sort que si aquesta em subila, tindré moltes obres per anar a mirar. Ja arribo, ja arribo, ja... Oh. Eh? Ei, ja ho ha acabat el gag? Sí, la Colau ja ha marxat i tot. Jolín, no m'aviseu mai. O sigui, jo no surto enlloc quan es parla de les municipals. Sempre tu i la Colau. No s'hi val, eh? Al Congrés tothom parlava del Tardà i aquí tothom parla de vosaltres. Jo també existeixo, eh? No sé, em sembla que em falta algú per fer la barreja de ciment. Vale, meu! Vinga, va! No vull veure ni un cul quiet, eh? Anteriorment, a Polònia... Vull ser tertulià. Què? Que vull ser tertulià? Pues, que et sentiran els veïns, home! Què passa? Sempre he volgut ser tertulià, perquè... De Montserrat hi ha alguna cosa? No t'interrompis mentre parlo! Benvingut al curs de tertulià a distància. Hi ha gent que abans d'entrar en una tertulia es llegeix tots els diaris. No fa falta! Vols el meu becari? Sí, clar. El dilluns a les 8 del matí, a casa meva. Perfecte. El cafè. Ai, gràcies, xato. El cafè et dona el vigor per afrontar una bona tertúlia. Tot i que si hi ha el Maruenda, em decanto més per un Red Bull. De què fas l'article avui? Ui! Sobre l'acord del full de ruta. Mira, em pots ajudar? Necessito una cita d'en Winston Churchill i que em diguis quantes empreses hi ha a l'IBEX 35. 35. Per això es diu IBEX 35. Escolta, xato. Els bons tertulians no ens podem quedar en l'evidència. Hem de contrastar la informació. Així que vinga, brillo, brillo, brillo! Pilar. Digues. L'IBEX 35, efectivament, té 35 empreses. I sobre Churchill, què et sembla? La integració d'Unió en el full de ruta requerirà sang, suor i llàgrimes. Perfecte! Molt bé! I ara anem a preparar la tertúlia amb el Cuní! I ja ho tindrem. T'he preparat un resum de la premsa d'avui ordenada per temes. Home... El procés. La intervenció de la banca privada d'Andorra. La crisi del Madrid. I la política econòmica del PP. Molt bona feina! Però no ens farà cap falta. Vine, xato. Mira'm això. El topicògraf. Et permet milions i milions de combinacions aleatòries de les tres T's. Temes, tesis i tòpics. Ja veuràs. El jihadisme
exigeix un debat seriós o ens dispararem un tret al peu. Sobre Grècia, cal fer pedagogia per no fer-nos trampes al solitari. És una meravella, oi? A veure... El racisme és com tot, però no es pot generalitzar. Molt bé! Bons arguments, sí senyor! No, Pilar, no. Són patètics. Què vols dir? Jo flipo. Em pensava que us preparàveu les tertúlies llegint el Financial Times, que us informàveu de debò. Sí, home. Si em passo el dia informant-me, d'on trec el temps per anar a opinar a les tertúlies? Mira, Pilar, amb tot l'efecte personal que tinc com a tertuliana, no puc estar més d'acord amb tu. Oh, els joves! Els joves! Els... Oh. Els joves no tenen cultura de l'esforç i ja estan superant massa línies vermelles. Oh, toma ja! I després, el govern rep els assessors d'Esquerra a Polònia. Ei, què passa, Tito? Hòstia, sembles més alt a la tele. Nens, on és el cagadero? Hola, com mola la sala aquesta, no? Què és això? Paper pintat? No, un tàpies! Si vols dir jo, fuà. Solo te digo una cosa. Si mirabas así rápido, no podías distinguirnos de lo iguales que éramos. Teníamos el mismo discurso. Defendíamos la unidad de España, éramos contrarios al aborto y éramos lectores del Marca. Bon dia. Té algun diari que parli del procés a Catalunya? Sí, quin vol? No sé per què m'ho pregunta. Home, perquè el de dretes està en contra del procés independentista. I el d'esquerres? També. Benvolguda associació Manos Límpies. Us escric aquestes línies en assabentar-me de la denúncia que has interposat contra l'Assemblea Nacional Catalana. En nom dels socialistes catalans, vull manifestar la nostra indignació i ofensa. Em sembla un exercici de sectarisme i poc sentit democràtic. Penseu que des que heu demandat l'Assemblea hi han entrat milers d'afiliats nous, mentre hi ha entitats més necessitades que sobreviuen com poden. Quanta insolidaritat! Quina injustícia! Per això, us prego que tingueu un gest també cap al PSC i ens foteu una querella. A veure si així aconseguim nous militants pel partit, ara que gairebé no ens en queden. Em fas una foto? Esclar que sí. Prou de frivolitzar. Això no són joguines. Què fem amb el referèndum? Nada! ¡Ni caso! ¡Ya se cansarán! ¡Fustiguemos a los catalanes con el látigo de nuestra indiferencia! ¡Fupish! ¿Se ha gustado o qué? ¡Fupish! ¡Fupish! Parlo del referéndum de Crimea. Mujer, todo es hablarlo. Hay que ser diplomático. Honorables consellers, avui s'incorporen al govern tres assessors d'Esquerra Republicana. Tres persones escollides per la seva expertesa, pels seus mèrits acadèmics i perquè ens els ha colat el Junqueras pels seus collons. Els seus honorables collons. Vull que els rebeu amb el màxim respecte i oblideu certs prejudicis que alguns de vosaltres teniu contra els d'Esquerra. Que si són uns eixelebrats, que si són uns immadurs... Que si són uns marranos que van deixar tot de xiclets enganxats sota la taula del despatx. Són tòpics que cal aparcar. Aquestes etiquetes a partir d'ara les deixarem només per Podemos. Per això us demano que rebeu amb la solemnitat que es mereixen els tres assessors republicans. Ei, què passa, Tito? Hòstia, sembles més alt a la tele.
Nens, on és el cagadero? Hola! Com mola la sala aquesta, no? Què és això? Paper pintat? No, un tàpies! I això d'aquí què és? Ei, això! Aquesta grapadora també és una estructura d'estat? On has ordenat les esmenes als pressupostos? Conquerim Mallorca un rato? No, gràcies. I ara? No. I ara? No. I ara? No. I ara? No. Sisplau, nena. Ei, governem, governem, valen? Mira, truca a un alcalde i ordena-li alguna cosa. Per què? La segona. Ei! Això és fusta massissa o conglomerat? Serà possible. Sí. Tota la platja asfaltada. Vull per poder anar amb bici. Oriol, els teus experts porten 30 segons a la Generalitat i estan absolutament descontrolats. O vens i te'ls emportes, o no convoco eleccions fins al 2073. Mallorca! Suposo que s'han deixat endur per l'excitació i... Vinga. Assessors dolents, eh? Dolents! Perdona. Vinga. Perdoneu. Perdoneu. Molt bona feina, nois. Després d'això, segur que se'ls han passat les ganes de recuperar la llista única. Què passa? Escolteu, no em mireu així. Són coses de l'alta política. La casta se extiende por todo Madrid, en la Moncloa, en el Congreso, y está en Gran Hermano B. Con suerte está el Coletas y sus filas todas prietas que hacen sus declaraciones en la Sexta. ¿Qué no haciendo? ¡Ay, Mariano, lo de Gracia está llegando! Y ya se escucha el tic-tac. ¡Viva las Fuerzas Armadas! ¿Y viva la Guardia Civil? ¿Pero cómo dices en un mitin? ¡Porque Rajoy es un facha y un opresor! ¿Qué Rajoy? ¡Si lo ha dicho Pablo! Me cago en la... ¡Pablo! ¡Puedes venir un momento! ¿Pero qué haces? Quiero ser Guardia Civil. ¡Pero tú estás tonto! ¡Nosotros somos el 15M! ¡Las fuerzas del orden son nuestras enemigas! En la Guardia Civil hay grandes demócratas. Gracias a ellos, aún tenemos el islote de Perejil. Si quisiéramos, podríamos ir a vivir allí y empezar de nuevo con una utopía comunista. Que no, Pablo, que es muy raro. Es como si defendieras... al Papa. Ya lo hice. ¡Qué mierda de revolucionario eres! ¡Además, no puedes ser Guardia Civil! ¡No tienes bigote! ¡Solucionado! ¡Hostias! ¿Pero por qué os ponéis tan de culo? Pensad que si me hago Guardia Civil, necesitaré a alguien para que sea... mi parejita. ¡A mí! ¡Lo decidiré con un test de aptitud! ¡Se sienten, coño! Primera pregunta. Detienes a un inmigrante que acaba de saltar la valla de Melilla. Ay, ¿cuál es el procedimiento a seguir? No sé. No las devoluciones en caliente. Hay que llevarlo al centro de estancia temporal hasta que se resuelva su situación. No, es mucho mejor darle una porra y la dirección de Jorge Fernández Díaz. Eso es mucho más progre. Punto para Monedero. Toma. Pregunta número 2. Vas por la calle y detienes a un ladrón que le ha robado el bolso a una anciana. ¿Qué haces con él? Tú, el empollón sin gracia. Hay que llevarlo a comisaría sin violar ninguno de sus derechos. No, hay que dejarlo escapar, porque seguro que esa anciana estaba llevando su dinero a Suiza. Eres muy bueno, tío. ¡Te quiero en mi equipo! ¡Sí! Pero si todo lo que dices es demagogia barata. Ya, ¿y? ¿Qué?
¿Qué hacéis? ¿No os ibais a vivir al cuarterillo? Al final no. Como di mi apoyo al cuerpo, el mundo ha sacado esto. La Guardia Civil es ETA. Un clásico. ¿Ganchitos? No. Estan convidats, paga la casa. És que fa molt de temps que el veiem per aquí. I primer no li volíem dir res, però és que som uns grans admiradors. Ens encanta com treballa. Jo? I tant, i tant. És un actor molt famós. Sí. Molt, molt. Surt a la Riera. Sí, bueno, som els seus fans més fans. De fet, el Carles has gravat totes les seves seqüències. Sí, però jo el segueixo des que va sortir per primer cop a la Riera, al capítol 179. Sí. Des d'aleshores em faig un resum dels seus millors capítols. Sí, mira, posa. No, mireu, mireu. Mira. Mira com li dona la mà. Oh, però com li dona la mà? És que però fa gestos del Robert De Niro. Sí, eh? Home, ostres, és el meu actor preferit. Oh, goita! El que deia. Mireu aquesta. Mira, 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 mira. És aquest? Sí, sí, sí. Eh? Com veu de la copa, eh? Primer un llavi, després l'altre. Com em passa. No, no, és que... Atenció, ara, un moment està l'ara, eh? Torna a veure de la copa. És que quina classe, pell de gallina, eh? És que jo sempre ho dic, és que si això fos Amèrica, vostè ja tindria un Òscar. No li han fet ofertes a Hollywood? Home, a mi, la veritat, em faria molta il·lusió, però de moment prefereixo centrar-me en la meva carrera aquí. Oh, que humil! És que... És que ho té tot. Sí, li faria res si ens fem una foto... No, ja. Sí, sí? Doncs... Deu estar acostumada, oi? Lluís! I com has dit que es deia? No sé què... Roca? Ai... I no podíem haver trobat algú més conegut? Marta, porto mig any esperant que passi algun famós pel restaurant i res, eh? Que he hagut d'envasar-me totes les sèries de TV3 per trobar algun client que sortís a la tele. Jo conec molts restaurants que encara tenen la foto dels Pujol. Bueno, els altres restaurants que facin el que vulguin. Jo l'únic que sé és que vam convidar una sarsuela de peix a un senyor que tenia els quartos a Andorra. I jo per aquí no passo. També tens raó. Per cert, els del Poloni fa temps que no venen, no? Millor. No te'n recordes? Els convidàvem a xupitos i res de propina. Els actors de tele són tan miserables. Home. Que fort. L'Illa, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, Miguel de Cervantes, que sembla que ha jugat la partida de l'escondita més llarga de la història. Després que l'Audiència Nacional els absolgués, el Tribunal Suprem ha condemnat a 8 dels detinguts pel setge al Parlament. Quan em van dir la sentència, escolteu, no me la creia. Me la van haver de repetir 2 cops. No estic acostumat a que un tribunal espanyol es pronunciï a favor d'un diputat català. La sentència de l'Audiència l'ha anul·lat el Suprem, tot i que la defensa ho portarà al Constitucional. Caram, tu! La justícia té més capes que el fons d'armari d'en Batman. D'altra banda, l'Audiència ha arxivat la causa contra els 40 alcaldes acusats de cobrar sobresous. Quina gran setmana pels polítics! I per si no era prou divertida, va Esquerra Republicana i fitxa un actor que es va fer famós per imitar el rei. Ui, sí, un actor fent campanya! Què farà? Sortirà 6 vegades a saludar després de cada míting? Oh, com tremolo! Però tornem al tema del Parlament. Els nois del setge es manifestaven per... Caram, era una manifestació per... Aix, què era allò del que parlàvem abans de la independència? Ah, sí, les retallades. Merda, ara us ho he recordat. Mireu aquí un segon, si us plau. Ja està. Però, ei, no fem broma d'aquell setge, que molts ho varen passar malament. Alguns els van guixar el vestit, a d'altres els van agredir, i jo em vaig veure obligat a entrar al Parlament en helicòpter. Sabeu la d'hores que vaig estar després recol·locant-me el tupè? És que ningú pensa en els tupès!
per no parlar de com de perillós és anar en helicòpter, especialment si en Duran li va fent la rateta amb la calva al pilot per veure si ens la fotem. Us imagineu que l'helicòpter s'hagués estavellat? Del cop al cap, probablement m'hagués quedat mig tonto i mai no hauria pogut arribar a ser president del país. Per això no hi ha cap president de cap país que s'hagi estavellat quan anaven en helicòpter. Catalans, catalanes, Miguel de Cervantes, que sembla que ha jugat la partida de l'escondita més llarga de la història, visca Catalunya, amb il·lusió. Ai, gràcies, xato. El cafè, sí, senyor. Sí, senyor, el cafè. Què? Però com està? Está buena. Estamos buscando la vacuna para que Bert supere su alergia a... ¡Cultura! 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 Gracias, gracias. ¡Baixi d'aquí! ¡Vull fregar! ¡Vull fregar! Després que l'Audiència Nacional... Si em passés el dia a informar-me... Informar-me. ¿Qué haces con él? Tú, el... el nano aquest de les ulleres. Espera. Aquí. Aquí teniu un mig milió en... Ahà! Ja, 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 no s'ha pillat! No s'ha pillat!